Començar aquesta nova etapa del Morera amb l'exposició Palmira Puig Perspectives revelades és tota una declaració d'intencions per part nostra. Volem reivindicar la mirada femenina en la modernitat i també donar visibilitat a aquells creadors i creadores que han desenvolupat la seva tasca o la seva obra creativa des de l'exili i que per aquest motiu no en són conegudes a casa nostra. Per tant, és la nostra missió donar-les a conèixer a un públic cada cop més ampli. Palmira Puig és una fotògrafa reconeguda internacionalment i això és degut a que va ser una de les participants en tota la renovació de la fotografia a nivell internacional de la segona meitat del segle XX, especialment de la fotografia modernista brasilenya, dins la qual s'enquadra la seva obra. Arribats a São Paulo el 1948 amb el seu marit i també fotògraf Marcel Giró, de seguida es va enquadrar o va ingressar en el Fotocine Club Bandeirante, una agrupació de fotògrafs amateurs, dins el qual va néixer l'Escola Paulista, que és l'escola que es caracteritza per tota una sèrie d'innovacions formals del llenguatge fotogràfic properes a l'abstracció. Per tant, estem parlant d'una fotògrafa excelsa enquadrada en el que és el modernisme fotogràfic brasiler. Palmira Puig nos transmite un humanismo, una cercanía, una reivindicación. No solo se interesa a la gran arquitectura, a la ciudad que se estaba formando, a un país nuevo donde todo estaba por hacer, como era Brasil, cuando ella llega a finales de los años 40, sino también que se interesa a todas aquellas personas que contribuyeron a construir los edificios más famosos de arquitectos como Niemeyer. Todas estas personas que vivían en las favelas y que ella posó su mirada. Muchas de sus fotografías tienen un componente humanista que descubriremos y que en parte ha sido un material inédito hasta la fecha. Han sido años de investigación desde el año 2017, que en realidad es cuando nos damos cuenta que una parte del fondo del archivo de Marcel Giró, de su marido, está compuesto también por fotografías de Palmira Puig.